Quan sents aquella cosa de voler sentir-te a casa, de retornar la identitat als nostres carrers, de lluir les arrels d'aquell poble que ha esdevingut ciutat. Soc Carme Eulària, som Junts per Catalunya. Estem decidits a fer allò que sentim, a fer el Mollet que volem ser, amb el compromís que sigui sostenible, íntegra, solidària, diversa, honesta i lliure. Treballem junts per construir el nostre futur. Treballem junts perquè junts és possible. Farem del nostre patrimoni cultura, preservarem la nostra llengua, farem una ciutat emprenedora per als joves i tindrem cura de la gent gran. Protegirem la ciutat amb una anella verda per la qualitat de vida dels molletans i molletanes. Canviarem el més pel millor i farem possible el canvi que Mollet necessita. Gràcies.